Anem a parlar de què és la genòmica nutricional. Nosaltres fem investigació sobre genòmica nutricional a la Universitat de València, a la Unitat d'Investigació d'Epidemiologia Genètica i Molecular, i ja portem més de 25 anys treballant en aquesta nova disciplina, que ara us contaré, en col·laboració amb el professor José María Ordovás de Boston. Tots sabeu que el genoma humà, el projecte Genoma Humà, quan va començar, tenia com a objectiu conèixer la seqüència del nostre genoma, saber les bases i desenvolupar tecnologia per a l'anàlisi. Però també tots sabeu que les malalties o els problemes de salut no venen tots del material genètic. També hi ha contribució de lo que anomenem els factors ambientals. Per tant, hi havia que fer estudis per conèixer per a cada una de les malalties quina seria la contribució genètica i quina seria la contribució ambiental. Nosaltres hem fet molts estudis partint de l'ADN dels participants, analitzant-lo, mirant el risc de malaltia, però no només a l'ADN, sinó també als factors ambientals, i un factor ambiental és tot allò que no és genètic. Ara veurem la diferència entre assumir determinisme genètic, que determinisme genètic seria suposar que una variació a l'ADN és factor de risc de malaltia. Per exemple, una persona seria grossa perquè té variants genètiques associades a malaltia i una persona seria prima perquè el seu ADN no té les variants genètiques associades a obesitat. Això s'anomena determinisme genètic, però sabem que això no és així. Les variants a l'ADN donen un risc, però aquest risc el podem modular per aquest sistema que anomenem d'interacció genètica-medi-ambient, de manera que una susceptibilitat genètica només és un factor de risc més que el resultat final en el fenotip de malaltia o d'estar sa vindrà condicionat als factors ambientals. Ara el que estem investigant són els factors ambientals que interactuen en la susceptibilitat genètica per a modular el risc de malaltia. Entre els factors ambientals, que n'hi ha molts, perquè un factor ambiental és tot allò que no és genètic, per exemple, un fàrmac, activitat física, la dieta, el fumar, els contaminants químics, de tots els factors ambientals, la dieta és el més rellevant perquè totes les persones estem exposades a la dieta tots els dies de la nostra vida. I això fa que segons els aliments, els compostos que ingerim en aquesta dieta, se pot alterar i modificar l'expressió d'alguns gens de risc. I això ho investiguem i ha donat lloc a el que s'anomena la genòmica nutricional. La genòmica nutricional, per tant, seria una disciplina que el que fa és investigar la influència de la dieta en la modulació genètica per al risc d'emmalaltir. Què passa? Que actualment tenim molts conceptes relacionats amb la genòmica nutricional, fonamentalment el concepte de nutrigenètica, nutrigenòmica, genòmica nutricional i nutrició de precisió. Vaig explicar un poquet per a que quede clar, perquè el que fem és que, com no sabem què significa cadascun d'ells, els gastem com a sinònims. Sí que es poden gastar per a sinònims, perquè en realitat fan referència a algo semblant, que és la interacció entre l'ADN i la dieta, però convé saber la diferència entre ells. La nutrigenètica seria la disciplina que estudia la distinta resposta a la dieta en funció del genotip de cada persona. La nutrigenòmica seria més de laboratori i ens diria per què cada persona en un genotip diferent respon de manera diferent. Investigaria els mecanismes moleculars. I tant nutrigenètica com nutrigenòmica s'engloben en el concepte de genòmica nutricional. Per tant, genòmica nutricional seria el marc més ampli d'investigació que inclou a aquestes dues subdisciplines. I ara què passa? Què és la nutrició de precisió? La nutrició de precisió és un concepte més modern que ha sorgit per analogia a la medicina de precisió. Sabeu que estem ara en el que s'anomena medicina de precisió, que el que busca és integrar la investigació òmica per a fer uns tractaments més personalitzats per a cada pacient. Per tant, la nutrició de precisió seria l'aplicació de la investigació en genòmica nutricional ja a la prevenció i tractament de les malalties en el pacient. Tenim moltes dades que contribueixen a tindre aquests coneixements que us estic explicant d'una manera més en evidència científica. Un dels estudis molt rellevants en aquest tema va ser el que vam fer en una variant genètica, en un gen de la APOA2, que aquesta variant genètica per ella mateixa no podem dir si s'associa a més risc d'obesitat o no si no tenim en compte la dieta.
Aquest estudi el van fer en 3 poblacions americanes diferents perquè l'important és tindre dades de que no només veus els resultats en una població, sinó que se replica en 3 poblacions. I això ho van fer en la població de Framingham, que és un poble dels Estats Units proper a Boston, que és un estudi de cohorts que va tindre molta rellevància en la investigació dels factors de risc cardiovasculars. Després, en un altre estudi que s'anomena Golden, que són participants reclutats en Minnesota i en Utah, i després un altre estudi que són les persones de Puerto Rico que van a Boston i formen una cohort. Entonces, lo que vam veure primer en l'estudi Framingham, ahí tenim una representació, és que la influència del greix que consumim en la dieta sobre l'índex de massa corporal no és el mateix en funció del nostre genotip. Podeu veure que les persones que són homocigotes per la variant d'aquest polimorfisme, consumint el mateix greix que les altres, tenen més increment en el seu índex de massa corporal i, per tant, més obesitat. Per tant, si ho representem com dicotòmic, és a dir, què passaria en les persones que tenen el genotip homocigot mutat en una situació d'alta ingesta de greix? Doncs aquestes persones, aquest genotip sí que s'associa amb més obesitat, però podeu veure que les mateixes persones que estan en gris, és la columna gris més oscur, quan tenen una dieta baixa en greix, realment no hi ha diferències a l'índex de massa corporal en les altres persones. Això són els primers estudis que fem, que era el que anomenàvem gens candidats. Per funcionalitat elegíem els gens, però avui en dia, com s'ha abaratit molt la tecnologia per a investigar les variants genètiques, el que fem és un screening de tot el genoma i fem els estudis que s'anomenen de GWAS, que són les sigles en anglès d'estudi d'associació de genoma complet. Investiguem polimorfismes en tots els cromosomes i el que fem són calcular els valors d'associació de cada polimorfisme genètic en la malaltia al llarg de tot el genoma i traiem aquests tipus de gràfics que s'anomenen Manhattan Plot. Manhattan Plot és un gràfic que se fa que ens representa un poc els gratacels en Nova York, en la illa de Manhattan, i quan més alt tenim un pic, vol dir que més associació hi ha entre aquesta variant genètica i la malaltia que estem estudiant. Ahí podeu veure que la senyal més alta, com si fos el gratacel més alt, és en un gen que s'anomena FTO. Per tant, aquest seria el més associat a l'obesitat comú. Així tenim un metanàlisi on s'ha replicat aquestes associacions en moltes poblacions i ens diuen que per cada variant genètica que tinguem d'aquest gen, el risc d'obesitat augmenta un 32%. Si tenim dos, perquè podem tindre una còpia del pare i una de la mare, pujaria un 64%, però això només ha investigat la susceptibilitat genètica. Ara el que ens queda saber és per a aquesta variant genètica si hi ha determinisme o la dieta pot modular. Nosaltres estem fent estudis, ja hem vist que és modulable, així l'important és el greix saturat, si la dieta és molt rica en greixos saturats, augmenta molt la capacitat d'aquesta variant genètica d'augmentar el risc d'obesitat, però no només tenim aquest gen, les malalties complexes hi ha molts, així tenim representats molts gens que s'associen en obesitat en la seva contribució i ara treballem en el que s'anomenen puntuacions de risc genètic. Les puntuacions de risc genètic el que fan és sumar les variants genètiques que tenim de cada gen implicat en la malaltia, poden ser no ponderades, és a dir, només sumem les variants genètiques sense tindre en compte el seu efecte, o poden ser ponderades, de manera que cada una la multiplicaríem per el seu efecte. Això el que fem és associar-ho en fenotips d'obesitat i també en aquestes puntuacions de risc genètic estem treballant en la modulació per la dieta. Per tant, el futur en el que estem treballant ara és treballar en aquesta complexitat de ja tenim més accés a dades genòmiques, traure no només l'associació en els genotips clàssics, sinó en puntuació de risc genètic i dins de res anem a tindre dades de seqüenciació directa de tot el genoma. Estem investigant com tot això fer-ho possible i necessitem l'ajuda de bioinformàtics i, a més, tenim que saber que no només està la genòmica, tenim altres òmiques, que seria la transcriptòmica, la epigenòmica, la proteòmica, la metabolòmica, que tenim que integrar i el futur de la genòmica nutricional consistiria en la integració de totes aquestes òmiques. Moltes gràcies.